I avui també tenim un titular positiu, molt positiu. Es representa en esta cara, la cara de la lluita per la supervivència. Té 10 anys, li diuen Azul i s'ha convertit en un exemple de força per continuar endavant. Fa any i mig, Azul es va convertir en la primera xiqueta de tot Espanya en ser trasplantada amb un òrgan d'adult. Ella necessitava un pulmó i no hi havia donants infantils. Quan el seu estat de salut era extremadament greu, els metges li aplicaren una nova tècnica. Li trasplantaren el pulmó d'un adult. Ha aconseguit eixir endavant. Él estaba con oxígeno, iba con mochila de oxígeno las 24 horas. Bueno, mucha medicación, nebulizaciones. Estuvo ingresada antes del trasplante 2 meses y empeorando hasta que terminó en la UCI infantil. Azul va néixer amb fibrosi quística, sempre malalta a l'extrem. Fa ara any i mig va arribar el seu pitjor moment. Va entrar en fallada multiorgànica. Necessitava amb urgència un pulmó que no arribava. Tenía que terminar con el sufrimiento de Azul, que ya estaba agonizando, eran momentos muy críticos y después de haber perdido otro hijo. Entonces luché para que realmente si tenía que pasar algo era después de un trasplante. Però a l'Hospital La Fe de València van aconseguir que la xiqueta tornara a la vida amb una operació pionera a Espanya. El pulmón de un adulto se parcializa y entonces se coge los dos lóbulos inferiores, tanto del pulmón derecho como del pulmón izquierdo, y se adaptan a la cavidad de la niña. De por sí es compleja, en un niño es mucho más difícil. Encara no pot anar a escola, té els seus propis coberts i s'ha de prendre moltes pastilles cada dia, però res li ha llevat el gran somriure que sempre li ha acompanyat. Té tota la vida per davant i diu que vol ser actriu. De moment, és una lluitadora nata que ha obert una gran porta a tots els xiquets que, com ella, esperen la solidaritat per ser trasplantats. En clau econòmica, augmenten un 32% les exportacions de les